El barri del Rieral s'organitza per intentar fer front als comportaments incívics d'un petit grup d'ocupes del número 78 de la carretera de Barcelona. Els joves podrien estar darrere de l'onada de robatoris que està patint el comerç local i altres establiments. Aquest va ser un dels temes destacats del ple municipal que enceta el nou curs polític. Hola i benvinguts al Set Informa. La darrera setmana ha deixat altres ítems destacats. El resumim en el sumari. L'Ajuntament arrenca el procediment negociat per trobar una empresa per a la rehabilitació de l'escola Bressol. Independents Esquerra demana celeritat a les obres. L'ANC de Santa Eulàlia reclama una candidatura única dels partits independentistes amb vistes a generals del 10 de novembre. La proposta es vehicula a través d'un manifest que arribarà a la resta de territorials. Jaume Arnella rep un dels Premis Joan Coromines 2019. El certamen destaca el compromís de persones i entitats a favor de la llengua i la cultura catalana. Gran temporada dels germans d'Antin. L'Oriol va aconseguir competir i treure bons resultats en una categoria amb un gran nivell per part dels seus companys. En Marc ha firmat una magnífica temporada proclamant-se campió de Catalunya en categoria Benjamí. Avui, després de l'informatiu, el programa Ei, ho sabies?, que descobreix aspectes diversos sobre Santa Eulàlia. Tot seguit, s'emetrà el documental El xoc, del col·laborador de Canal 7, Enric Vilageliu. Comencem. Els veïns i comerciants de la zona del Rieral denuncien el comportament incívic per part d'uns ocupes. Bretolades, baralles i robatoris continuats creen una convivència molt complicada que als quatre joves incomoda els santaulaliencs, que han decidit crear una plataforma per expressar la seva queixa on ja hi ha adherides més d'una cinquantena de persones. Veïns i comerciants del Rieral estan farts del comportament incívic d'un grup d'ocupes que viuen en aquest edifici. D'un temps ençà, sobretot des de principis d'any, les queixes i trucades a la policia local i als Mossos d'Esquadra s'han multiplicat. Fa setmanes que denuncien bretolades, baralles i robatoris continuats en establiments que s'atribueixen a tres o quatre joves que estarien ocupant un dels pisos del bloc. Per fer front a aquesta situació que qualifiquen d'impunitat, comerciants i veïns han decidit alçar la veu i han creat una plataforma que es presentarà les pròximes setmanes. Divendres ja s'hi havia adherit una cinquantena de persones. Veïns i amos dels negocis de l'edifici i de carrers pròxims, amb el suport de Ronçana Comerç Actiu, han plantejat els problemes de convivència a l'Ajuntament, a la policia local i als Mossos d'Esquadra. Dijous, una representació va assistir al primer ple municipal després de vacances. El consistori, per la seva banda, lamenta les limitacions legals amb què es troba. Aquí, en el cas aquest, com que ja estan ocupats, els habitatges que ens han deixat ja estan buits, se'ls han posat unes portes antipalanca i s'està fent un seguiment perquè no s'ocupi, perquè no vagi a més, anem actuant en aquest aspecte. Llavors, els que estan ocupats s'ha mirat de contactar amb la propietat per analitzar des de serveis socials i amb la propietat, a veure com podem actuar i demanar, en alguns casos, el desnonament. Perquè, evidentment, hi ha un perfil que han ocupat que estan causant molèsties veïnals i nosaltres hem de vetllar perquè això no hi sigui. O sigui, dins de les nostres competències fem el màxim i exigim al que són els jutjats que comencin a actuar. Fa 3 anys que aquest edifici pateix ocupacions il·legals. Uns marxen, altres arriben. Ara mateix, dels 12 habitatges que hi ha, la meitat estan ocupats. La resta són oficines i locals comercials. El bloc, construït fa uns 15 anys durant el desenvolupament del Pla Parcial d'Ordenació del Rieral, pertany, segons els veïns, a la gestora de patrimoni d'una entitat bancària. Un procés judicial en marxa sobre l'edifici i les dificultats per contactar amb el propietari de l'immoble no ajuden a trobar solucions. Aquest grup de joves ocupes del que parlàvem se'ls pot presumptament atribuir amb una vintena de robatoris produïts aquest any a vivendes o comerços locals. A més, també han dut a terme insercions en habitatges, buits, manipulacions de comptadors de la llum o tràfic de marihuana a petita escala. És per això que l'Ajuntament ha convocat la Junta de Seguretat Municipal, on està previst que hi assisteixi el delegat del Govern, Mossos d'Esquadra i Policia Local. El grup d'ocupes conflictius del número 78 de la carretera de Barcelona podrien estar presumptament relacionats, segons ha pogut saber el Set Informa de fons de la investigació, amb una vintena de robatoris en força i com a mínim 5 més en grau de temptativa només aquest any.
sobretot en comerços, oficines, magatzems i indústries del Rieral. Dos dels últims robatoris que haurien comès suposadament aquests joves es van produir el cap de setmana passat a la pastisseria d'en David i al Forn Santa Eulàlia, de matinada i forçant la porta principal. En un dels casos es van endur els pocs diners al canvi per l'endemà que hi havia a la caixa. Policia, Mossos i Ajuntament asseguren que hi estan treballant. Els robatoris no serien els únics conflictes que provoquen aquest reduït grup d'ocupes. Els veïns asseguren que és fàcil veure bosses d'escombraries a espais comuns, moviment de claus per accedir a habitatges buits o manipulacions de comptadors de la llum. La policia també sospita que s'hi pot estar produint tràfic de marihuana a petita escala. Per tractar aquesta problemàtica, l'Ajuntament ha convocat la Junta de Seguretat Municipal. Està previst que hi assisteixi el delegat del Govern, Mossos d'Esquadra i Policia Local. Santa Eulàlia hi ha demanat la presència d'un representant de la Fiscalia. Els ocupants il·legals que sí han marxat són els que fa 2 anys i mig van accedir a un pis d'aquest bloc, també al Rieral, que era propietat d'un banc, al carrer Francesc Macià. Els inquilins, una parella amb menors a càrrec, hi van entrar canviant el bombí de la porta amb un contracte falsificat i es van connectar fraudulentament a la xarxa elèctrica. Aquesta ocupació planificada i l'alarma social que va provocar el barri va ser el germen que va crear l'Associació de Veïns del Rieral. Abans de continuar, els hem de dir que aquesta matinada s'ha produït un robatori a l'Institut La Vall del Tenes. Segons sembla, uns desconeguts han entrat a l'edifici principal, han regirat diverses dependències i s'han endut 70 euros, tot plegat després de que l'alarma no hagi sonat. La policia n'investiga el cas. I tirem endavant i ho fem amb la demanda per part de l'Ajuntament de les competències d'inspecció i sanció d'establiments oberts al públic, espectacles i activitats recreatives. Aquestes funcions pertanyen actualment al govern català, però afecten els locals sotmesos a llicència municipal. L'Ajuntament ha demanat a la Generalitat les competències d'inspecció i sanció d'establiments oberts al públic, espectacles i activitats recreatives. Aquestes funcions pertanyen actualment al govern català, però afecten els locals sotmesos a llicència municipal. De fet, ara mateix el consistori només pot actuar en qüestions tècniques i s'espera que, si la sessió es concreta, sigui la policia local qui pugui inspeccionar l'interior dels locals i tramitar sancions per temes d'aforament, consum de drogues i tabac o venda d'alcohol a menors. Aquesta delegació permetria obrir expedients contra locals conflictius que generen problemes de convivència a veïns i comerciants. Un d'aquests casos es troba també ara mateix al barri del Rieral. Sí que és veritat que hem tingut un focus, diguéssim, de moltes actuacions policials i això ha fet que veiéssim que no tenim una sèrie de competències i per aquest motiu també ho hem portat en el ple, perquè amb aquestes actuacions que estem fent, que farem ara en el futur, i amb altres establiments, doncs tinguem la, no la llibertat, perquè ho fem tot dins de la llei i tot el que mana, no?, el reglament, però que tinguem una mica de competències, que és el que estem reclamant, per poder-hi actuar. Aquesta sessió de competències va prosperar dijous en el capítol d'afers urgents i sobrevinguts del primer ple després de vacances. La proposta del govern es va aprovar per unanimitat. Reprenem la informació del ple de dijous, com dèiem, el primer del nou curs polític. La sessió va aprovar per unanimitat una moció de ser candidatura de Progrés sobre pobresa energètica. El text va demanar a la retirada de l'amenaça d'Endesa d'efectuar talls de subministrament a partir de l'1 d'octubre a les famílies endeutades en situació de vulnerabilitat. La moció sol·licita iniciar una negociació amb un clima de cooperació i diàleg. El text també proposa crear una acció institucional conjunta per donar una resposta coordinada a la pobresa energètica. Inici de la ronda de contactes amb empreses que podrien fer-se càrrec de la reparació de la coberta de l'escola Bressol La Font del Rieral. L'Ajuntament ha obert procediment negociat sense publicitat per tal d'intentar trobar un adjudicatari després de que els dos concursos previs, el gener i el setembre, quedessin deserts. Aquest té les mateixes condicions que els anteriors. L'equip de govern ha encetat la ronda de contactes amb empreses que podrien fer-se càrrec de la primera fase de la remodelació de la reparació de la coberta de l'escola Bressol La Font del Rieral. Aquestes trobades s'emmarquen en el procediment negociat sense publicitat que l'Ajuntament ha obert per intentar trobar un adjudicatari després que els dos concursos previs, el gener i el setembre, quedessin deserts. Les condicions d'aquest procediment són les mateixes. No hi ha canvis. El govern espera trobar una empresa. Avui dijous ja hem parlat amb una empresa, la setmana que ve ja tenen una altra cita
perquè clar, no ens vam parlar en 5 minuts, o sigui, es parla, es mira el projecte, ells avaluen, ens van dient el què, com ho veuen, i després, en molts casos d'aquests, agafen i se'n van a l'escola Bressol a fer una visita in situ, perquè molta gent té la documentació, però no ha vist l'edifici ni l'ha palpat, no? I llavors, bé, avui hem tingut la primera reunió, hem tingut bones sensacions, però el fet de tindre bones sensacions no vol dir que ho desenvolupin i tirin endavant. La nostra esperança és que sí, que algú altre s'hi apunti i ho faci. L'Ajuntament oferirà a 5 empreses la possibilitat de fer-se càrrec del que és la primera fase de rehabilitació de l'escola. Si no, declararà definitivament de zero el procés. En el ple de dijous, el principal partit de l'oposició, Independents d'Esquerra, va fer un prec perquè la reparació de la coberta no es dilati més. Tot plegat, quan l'equipament porta tancat 7 anys, un temps que el regidor Ramon Vilageliu va qualificar de fracàs. Hem d'assumir el fracàs com a poble, així com hem d'assumir l'èxit com a poble pel que fa a les deixalleries, que avui ens n'ha també parlat al ple, doncs hem d'assumir aquest fracàs. Hi ha uns responsables, és evident, doncs tot i això el que hem de fer és que en els propers setmanes, mesos, doncs es tiri endavant d'una manera ferma i s'aconsegueixi que aquell edifici, que havia sigut un edifici emblemàtic, doncs torni a formar part del que ha de ser un sistema de qualitat per l'alumnat de 0 a 3 anys, que en són molts. L'equip de govern és de la mateixa opinió que Independents d'Esquerra. L'alcalde Bonet recorda que des de l'inici del procés per reparar l'equipament s'han cobert 2 anys i mig de tràmits i terminis legals i lamenta que no hi hagi sortit cap adjudicatari en els dos concursos. Al final de la sessió, les càmeres de Set Informa també van recollir l'opinió de CERC, candidatura de Progrés i de Ciutadans sobre les obres de l'escola Bressol, la Font del Rieral. Ens preocupa i molt que sigui la segona licitació que queda deserta per part del govern. Per tant, ens haurem de començar a preguntar, i ho dic perquè les licitacions les fa el govern, què està passant, per què les empreses estan deixant de banda aquestes licitacions, és la segona vegada. I per tant, aquí ja no podem dir que les empreses ho deixen lliure. Estarem al damunt perquè volem que l'escola s'obri. Yo adopto la opción de que o se reforme o se eche abajo y se haga pues un casal de día para los ancianos y que estén atendidos o para la juventud o para la policía, pero bueno, que ya que se haga una estructura pues que abarque, pues mira, incluso estos 3 puntos se podrían tener en un mismo edificio. Si va a costar más caro la reparación que hacer una nueva, pues hay que estudiarlo, hay que mirarlo, todo depende del dinero y de lo que se pueda invertir, lógicamente. Susana Barroso, regidora de Ciutadans, va denunciar durant la sessió de dijous el que considera les males condicions laborals de la policia local, relacionant-ho amb l'onada de robatoris a comerços i conflictes al Rieral. El govern va contradir les acusacions de la formació taronja afirmant que les jornades eren les correctes i que vetllaven pel bon funcionament del cos policial. El que va sorprendre tots els partits va ser alguna informació confidencial que posseïa Ciutadans sobre intervencions policials. Topada entre Ciutadans i el govern per la policia local durant la sessió de dijous. Tot plegat arreu de l'onada de robatoris a comerços i de conflictes al Rieral. La regidora Susana Barroso va assegurar que els agents no treballaven en bones condicions, que el personal era insuficient o que les instal·lacions de la central eren vergonyoses. Barroso també va afirmar que les jornades superaven les 35 hores setmanals i que l'Ajuntament no pagava les hores extres. I va reblar que la policia local estava lligada de peus i mans a l'hora de fer la seva feina. El Ayuntamiento ha podido condicionar, por ejemplo, donde está la policía, ha podido invertir en una mejora para ellos, en comodidad y en... y ha preferido invertirlo en otra actuación, que considero que actualmente, hoy por hoy, yo no estoy negada que se haga un plató de Canal Set más adelante, ni que el proyecto se hubiese hecho más adelante, ni mucho menos, ni estoy en contra de Canal Set, pero sí que veo que ese dinero se tenía que haber cogido y adecuado y ampliado pues, las instalaciones de nuestros policías, porque les faltan muchas cosas. La intervenció de Barroso sobre la policia local no va agradar gens al govern. L'alcalde va contestar que de les afirmacions de la formació taronja es podia desprendre que l'Ajuntament i l'equip de govern impedien la tasca de la policia local. Bonet va subratllar que això no ho acceptava. Les paraules de Ciutadans, quan han fet la seva manifestació de les actuacions de la policia, han anat més a que semblava que el govern de Poble Unit
estava lligant de mans a la policia perquè no fes actuacions ni intentessin evitar els possibles robatoris i tots els possibles aldorulls que hi haguessin a Santa Eulàlia, i bé, això no és inacceptable. O sigui, des de nosaltres, des de tota la col·laboració, sempre el feedback amb la policia, mirant de dotar els mitjans dins de les possibilitats que tenim a nivell de municipi i treballant per, o sigui, tots aquests robatoris que han hagut últimament perquè no hi siguin. Bonet va recordar, entre d'altres qüestions, que la jornada de la policia local era de 37 hores i mitja. Va subratllar que es pagaven totes les hores extres als agents i va explicar que enguany s'havia creat una plaça de caporal al cos per poder disposar d'un nou policia. El que també va sorprendre el Poble Unit i altres partits com Independents Esquerra és la informació confidencial revelada al ple que posseïa Ciutadans sobre intervencions policials que s'havien produït el cap de setmana anterior a Santa Eulàlia. Prèviament, Susana Barroso havia detallat les actes que havien aixecat els agents i diverses dades sobre robatoris. Més qüestions sobre el ple de dijous. La corporació va donar llum verda a una altra moció, en aquest cas d'Independents Esquerra, sobre la repressió. La formació que lidera Ramon Vilageliu portava aquest text a la biblioteca després de l'operació policial de principis de setmana contra integrants del CDR, els que l'Audiència Nacional acusa de terrorisme, rebel·lió i sedició. Poble Unit va votar-hi afirmativament, mentre que el CERC, Candidatura de Progrés i Ciutadans ho van fer en contra. Ens sembla que aquestes actuacions preventives són malèvoles de per si, perquè d'entrada la policia i els òrgans judicials i els diferents poders de l'Estat i també doncs, aquí a Catalunya doncs, han d'actuar no pas per prevenció sinó per fets. De fet, en els propers mesos anirem veient si aquestes persones doncs, tenien la intenció i les possibilitats, la capacitat, l'organització i els coneixements per fer el que diuen ells. De tota manera, a hores d'ara, nosaltres ho volem posar, tot i que encara no està del tot investigat, però ho volem posar també a discussió. El moment actual, el que està passant amb el tema de les investigacions, les detencions, els escorcolls que hi ha hagut, tenim l'experiència ja de el que va passar després del post-1 d'octubre, i llavors bé, creiem que s'estan vulnerant alguna sèrie de drets. I la moció el que venia a dir és que no es vulnerin els drets de la gent de la ciutadania de Catalunya i en general de Santa Eulàlia més concretament. I bé, per tot això i per el que està passant doncs hem votat afirmativament. La justícia rep uns indicis, aquests indicis sembla ser, perquè tot està sota secret de sumari, que porta més d'un any reunint proves, la justícia, que és la responsable de veure si hi ha delicte o no, ha considerat que s'ha d'obrir aquest procediment i de moment estem aquí. Per tant, posicionar-nos sobre un procediment que està fent la justícia no ens sembla adient. Dit això, insistim i reitero el que he dit al principi, confiem i reiterem i sabem que el moviment independentista és un moviment pacífic. No, yo es que decir que el Estado español es un Estado represor, pues lógicamente no estoy conforme. Yo pienso que tenemos una de las mejores democracias. Sí que es verdad que a veces hay que cambiarse las cosas, porque no es lo mismo hace 78 años que actualmente, entonces todo hay que adaptarlo. Pero dentro de nuestra democracia yo pienso que es una de las mejores. I tirem endavant, deixem el ple de dijous, però seguim en òrbita de política municipal. L'empenta de Ronsanenca per l'autodeterminació i l'ANC de Santa Eulàlia demanen a les forces polítiques independentistes que s'uneixin en una candidatura única per a les eleccions generals del 10 de novembre. Subratllen que el 10N ha de tornar a ser un plebiscit i que els partits independentistes catalans han d'anar de la mà per fer un front comú a Madrid. L'empenta ronsanenca per l'autodeterminació i l'ANC de Santa Eulàlia demana a les forces polítiques independentistes que s'uneixin en una candidatura única per les eleccions generals del 10 de novembre. Aquesta reclamació centra el manifest per la unitat que es va presentar divendres a la fàbrica. L'ERA i l'Assemblea Nacional Catalanes subratllen que el 10N ha de tornar a ser un plebiscit i que els partits independentistes catalans han d'anar de la mà per fer front comú a Madrid. Aquest serà un text que podran signar els veïns a títol individual, però també les formacions polítiques de Santa Eulàlia, on, segons l'ANC, no hi ha unanimitat. Majoritàriament hi ha hagut una bona acceptació, tant per part de Poble Unit, com per de Junts per Catalunya, com per la CUP, que amb matisos, però també li semblava bé el projecte, doncs els hi semblava bé.
Independents Esquerra doncs, han considerat que la idea podia estar bé, però que la seva estratègia de cara a aquestes eleccions era una altra, i cosa que respectem i entenem que és absolutament legítima, però no compartim. Però no passa res, és el que hi ha. L'ANC proposarà que l'anomenat Manifest de Santa Eulàlia s'estengui a totes les territorials de Catalunya perquè arribi a tot el país. Mentrestant, l'ERA, l'ANC i el CDR de Santa Eulàlia organitzen aquest dimarts a la tarda un acte per recordar el segon aniversari de l'1 d'octubre a la fàbrica. A partir de les 7 s'inaugurarà una exposició fotogràfica, hi haurà un refrigeri i música. Canal 7 emetrà després de l'informatiu el documental El Xoc, que ara fa un any es va estrenar a Catalunya. La productora Giniterra ha cedit el treball. L'autor és el cineasta de Santa Eulàlia, Enric Vilageliu, que també és col·laborador d'aquesta casa. El Xoc és una pel·lícula documental que permet conèixer de primera mà els esdeveniments que va viure a Catalunya els mesos previs i posteriors al referèndum de l'1 d'octubre. El treball de Vilageliu ha estat distingit en alguns festivals europeus de cinema. Prop de 550 persones van participar ahir a la 38a marxa Passeig de la Vall del Tenes, una dada que confirma la recuperació d'inscripcions. Ahir, en una matinal esplèndida, els caminaires van fer un recorregut de prop de 13 quilòmetres, amb un desnivell positiu de 650 metres, per una de les zones més conegudes dels cingles de Bertí. De fet, es va passar pel Grau Travé, Can Mestret i el Clascà i es va arribar a la Taula de Pedra. La USC de la Vall del Tenes va haver de canviar d'itinerari a darrera obra per les obres que s'estan duent a terme al camí d'accés a Sant Miquel del Fai. Jaume Arnella, cantautor local, va rebre dissabte un dels Premis Nacionals Joan Coromines, que organitza la Coordinació d'Associacions de la Llengua Catalana. Aquests guardons reconeixen persones, entitats o empreses que han destacat pel seu compromís en la defensa i la normalització de la llengua i la cultura catalana. El romancer Jaume Arnella va rebre dissabte a Sant Feliu de Llobregat un dels Premis Nacionals Joan Coromines, que organitza la Coordinadora d'Associacions de la Llengua Catalana, la CAL. La 18a edició del certamen també va distingir la cuinera vallesana Ada Parellada, la traductora Anna Casasses, la Fundació d'Empresaris de Catalunya i el poeta Agustí Vilà, que es va endur el Premi Local. A títol pòstum es va guardonar la historiadora i històrica militant de l'esquerra independentista Eva Serra. El Joan Coromines reconeixen persones, entitats o empreses que han destacat pel seu compromís en la defensa i la normalització de la llengua i la cultura catalana. El premi s'afegeix a la llarga llista de guardons que ha rebut Jaume Arnella durant la seva carrera i del que destaca la Creu de Sant Jordi del 2001. L'Ateneu Cingles de Bertí presentava aquest passat divendres la programació de la tercera temporada de l'entitat. El curs es centrarà tant en la promoció cultural com en la defensa del medi ambient. L'acte va destacar els escriptors dels tres municipis que el darrer curs van treure publicacions al mercat, com Joaquim Brustenga, Xavier Siurans i la revista Ronsana. Espai polivalent ple divendres a la tarda la presentació de la tercera temporada de l'Ateneu Cingles del Bertí. L'entitat cultural que agrupa veïns de Santa Eulàlia, Lliçà d'Amunt i l'Ametlla del Vallès, vinculats majoritàriament als clubs de lectura d'aquests municipis, va escollir la fàbrica per donar a conèixer la programació 2019-2020. El curs estarà marcat per l'atenció a la defensa del medi ambient, però sobretot, com de costum, a la promoció cultural. L'Ateneu homenatjarà els escriptors Maria Aurèlia Campmany, Joan Brossa, Teresa Pàmies i Joan Fuster. Promourà la lectura de textos dramàtics d'autors catalans i sortides al teatre i a l'òpera. La presència, silenci i paraula, aquest serà un dels denominadors de la nova temporada de l'associació que al juny disposava de gairebé 140 socis. Estem en un entorn d'incertesa, de complexitat, d'ambigüetat, i davant de tot això, l'Ateneu vol entrenar la presència davant l'absència, la connexió amb el que està passant aquí i ara, la connexió amb el procés d'allò que estem fent, no amb els resultats. I per desenvolupar aquesta capacitat de connectar necessitem silenci interior i aquesta escolta activa en nosaltres mateixos. La presentació de divendres va comptar amb diverses actuacions musicals i també amb interpretacions de textos. La vetllada va destacar els escriptors dels tres municipis que el darrer curs van treure publicacions al mercat. Per Santa Eulàlia,
Joaquim Brustenga, Xavier Ciurans i la revista Ronsana. La tercera temporada de l'Ateneu Cingles del Bertí havia començat amb l'aprovació de la memòria d'activitats, el tancament comptable de l'any passat i amb la llum verda del nou pressupost, que arribarà als 20.000 euros. Una quarantena llarga de persones, infants però també adults, van assistir dimecres al taller pràctic de l'Hort a la Biblioteca. De fet, les inscripcions s'havien exhaurit dies abans. El professor de Ciències, Jesús Gascó, va mostrar el procés químic i també casolà per elaborar un mató, tot plegat amb llet de la granja de Can Duran de Santa Eulàlia. Mentre el mató es refredava, els assistents d'aquest taller familiar van fer un viatge a la vida de les abelles d'un rus de l'Horta de la Tuca de Vilanova. Novetats en la trobada de cotxes antics organitzada pel Retroclub Ronsana, de cara a diumenge. No només ha canviat de mes, sinó que també de localitat. La sisena edició del Retrocar Meeting tindrà lloc a la plaça 11 de setembre i als carrers adjacents de les 9 a la 1 del migdia. A més, la vetllada comptarà amb una ponència sobre cotxes antics per part de Citroën, el qual portarà una selecció de vehicles antics i clàssics de la marca francesa. El Retrocar Club Ronsana ha remodelat de dalt a baix la trobada de cotxes antics que es farà diumenge. A més de la data, que del maig ha passat a l'octubre, la Junta portarà el míting en un indret més cèntric, l'entorn de la plaça 11 de setembre i els carrers adjacents. Els primers vehicles, antics i clàssics, arribaran al Rieral a partir de les 9 del matí i s'hi estaran fins ben bé la 1 del migdia. Bueno, hem decidit fer el canvi per poder ser més visibles, ser més propers a la gent del poble. Jo entenc que hi ha gent que està en urbanitzacions i que està, que a un moment donat o no li arriba que estem fent una trobada de clàssics o que quan s'han donat compte ja ha passat, o perquè per molta publicitat que es faci doncs no arribes mai a tothom. Evidentment que si la fas a peu de carretera, tota la gent que passi de Santa Eulàlia o d'altres pobles veu que allà hi ha una trobada de clàssics i sempre, encara que sigui a les 11 o a les 12 o a la 1, s'hi podrà afegir i podrà venir a participar de la festa. Les novetats del 6è Retrocar Meeting no s'acaben aquí. A partir d'aquesta edició, la trobada incorporarà una ponència sobre cotxes antics, tal com es fa a la motorada de l'abril. En aquesta ocasió, el protagonista serà Citroën, que celebra el seu centenari. Aquest any vindrà l'Obert Santa Creu amb un Dian 6, que aquest cotxe és un proto, que ja va córrer als anys 90 amb un circuit de Bèlgica de 24 hores de resistència, ja l'estan preparant i volen tornar-hi a participar, i ens farà una xerrada de la seva experiència amb tot el que ha fet amb aquest vehicle i bueno, què és el que volen tornar a aconseguir. La xerrada d'Albert Santa Creu es complementarà amb una conferència de responsables del Club Citroën, que també portarà una selecció de vehicles antics i clàssics de la marca francesa. El míting de diumenge finalitzarà una ruta d'entre 8 i 10 quilòmetres per la vall del Tenes, al final de la qual es lliuraran els premis de la jornada. Amb tot, qui vulgui podrà allargar l'estada a Santa Eulàlia amb un dinar popular. I és moment de fer un cop d'ull a les propostes culturals d'aquesta setmana. El Club de Lectura Juvenil s'estrena amb la novel·la Sueños de Piedra, d'Iria Parente i Selena Pascual. Es tracta d'una obra fantàstica, a l'estil més pur dels contes tradicionals, que mostra les desigualtats de gènere i reivindica la necessitat de trencar aquests estereotips. La cita, divendres a partir de les 6 de la tarda, amb la coordinadora del club, Olga Casanova. Hora menuda a la Biblioteca per a infants de 0 a 3 anys. Aquest dissabte, a les 11 del matí, l'enredadora Xeresade Bardagí porta el muntatge a la Casa del Vent, a l'equipament de la Sagrera. Un espectacle familiar de contes amb objectes per aprendre les primeres paraules i les primeres cançons a través del joc i la creativitat. Després de l'absència de l'any passat, els morts vivents tornaran a envair Santa Eulàlia dissabte en la tercera Santaca Zombi. La iniciativa arrencarà a 9:15 del vespre a la plaça de l'Ajuntament i s'acabarà a les 4 de la matinada. Les inscripcions es poden fer online, per 10 euros amb un límit de 400 persones. El premi per als guanyadors seran dues entrades per a Port Aventura. La Santaca Zombi va ser escollida a la darrera assemblea jove amb una dotació econòmica de 2.000 euros. El grup d'ornitologia d'Altena recupera diumenge la celebració del Dia Mundial dels Ocells, després de no celebrar-se el 2018. El programa s'hi mirarà al d'altres ocasions. Sortida guiada per observar aus a l'entorn del riu Tenes i a les 11, taller de caixa refugi per a ratpenats i dibuix. Durant tot el matí,
el grup Perús farà una sessió d'anellament d'aus al Parc Municipal de Can Font. I és moment ara d'esports. Comencem, Olga, amb BTT, oi? Exacte, Blanca, i és que els germans Oriol i Marc Dantí han acabat la temporada de BTT amb molt bons resultats. L'Oriol, que ha competit en categoria a la B, ha aconseguit la 13a posició en el Campionat de Catalunya Absolut i a la Copa Catalana. D'altra banda, en Marc ha guanyat a totes les curses en les que ha participat i s'ha proclamat campió de Catalunya i de la Copa Catalana en categoria Benjamí. Els germans santaolaliencs Oriol i Marc Dantí Bonet posen punt final a les seves respectives temporades de BTT. La temporada passada, l'Oriol va competir en categoria a la vida primer any defensant el mallot de l'equip Jofré Cycling BKTB. L'Oriol va topar amb un gran nivell per part dels seus contrincants i amb uns circuits força tècnics. Tot i això, aquest jove d'11 anys no es va perdre cap cursa la temporada i va aconseguir dues 13es posicions en el Campionat de Catalunya Absolut i a la Copa Catalana, respectivament. Aquesta temporada m'ha anat bastant bé en quant a totes les temporades i doncs de cara a la temporada que ve doncs fer millor posició, ja que seré de segon any, entrenar bastant i doncs això, quedar, fer molts podis i doncs seguir-me passant molt bé en aquesta temporada i seguir així. En Marc, de tan sols 8 anys, ha signat un any rodó, ja que s'ha adjudicat la victòria en cada una de les curses en què ha participat. Aquest palmarès l'han conduït a proclamar-se campió de Catalunya Absolut en categoria Benjamí i campió de la Copa Catalana després de completar 11 curses de BTT, una especialitat que el va captivar des dels 4 anys. M'ha agradat quedar primer, mira, perquè m'agrada guanyar copes i a veure si al principi ja guanyo algunes, però em costarà una mica més perquè és més llarg. Durant la temporada 2019-2020, l'Oriol seguirà competint en categoria a la B, on de ben segur seguirà lluitant per aconseguir altres grans resultats. En canvi, en Marc saltarà a categoria principiant i intentarà assolir un rendiment que el segueixi col·locant al capdamunt de les generals. Amb aquests precedents, els germans Dantí Bonet esperen ansiosos l'inici de la propera temporada per seguir entrenant de valent i fent créixer el món del BTT. El Sots 25 de l'associació Bàsquet Ronçana ha guanyat el seu primer partit de la temporada per 95-59 contra el Laietà. Amb un primer quart dominat per l'equip de Juan Ibáñez, els verd i negres van aconseguir mantenir un avantatge per sobre dels 20 punts durant tot el partit. La pròxima cita de la temporada serà aquest proper dissabte. La BR Ronçana Sots 25 aconsegueix la primera victòria de la temporada contra la IATA per un resultat de 95-59 després d'assolir l'ascens l'any passat. Els nois de Juan Ibáñez van sortir com un llamp i amb un percentatge anotador molt elevat en el primer quart. Un quart que va tenir de protagonista el pivot Sam Ducuré. L'encert en el tir lliure d'Òscar Ponce va ajudar a col·locar el 35-8 al marcador un cop finalitzat el primer quart. Juan Ibáñez estava content amb l'aspecte ofensiu de l'equip, però en reiterades ocasions demanava als seus jugadors més contundència en defensa. La BR va sortir un pèl imprecís en el segon i el tercer quart, però una sèrie de triples a les acaballes dels quarts van esvair les esperances del Laietà d'apropar-se al marcador. El primer partit de Liga ha empezado bastante bien, hemos empezado un primer cuarto muy intenso, hemos sacado bastante ventaja en el marcador y a raíz de ahí hemos estado jugando un poco en el marcador, han apretado un poquito en defensa ellos en el segundo cuarto, no han ganado en el segundo cuarto, el parcial, y a raíz de ahí ya a media parte hemos intentado que animar a los chavales, que hubieran salido a segunda parte más intensos y tirar para adelante. Durant tot el partit, el Sots 25 va mantenir un avantatge per sobre dels 20 punts que va gestionar a la perfecció fins al final de l'enfrontament. Marc Garrido, Roberto Martín i Sam Ducuré van firmar una bona actuació pels verd i negres. Desafortunadament, Òscar Ponce, en un xoc amb un jugador de l'Aietà, va sortir mal parat del genoll i va haver de retirar-se quan faltaven pocs minuts per finalitzar el partit. Partido, lo que nos gustaría sobre todo es mejorar más las transiciones. Hoy tenemos la excusa que es el primer partido, que siempre el inicio de temporada es un poco flojo, pero para la siguiente tenemos que estar más activos en defensa y sobre todo también en movimiento de balón. La BR disputarà la segona jornada de Lliga el 5 d'octubre a les 4 de la tarda contra l'EPSA A, que en aquesta primera jornada de Lliga van perdre amb el Gaudí Holmes Place per un resultat de 74-35.
Els nois de Juan Ibáñez, després d'aquesta victòria, es posicionen a la segona plaça de la Lliga amb 2 punts. Aquest cap de setmana s'ha disputat el tercer torneig de pàdel benèfic Proyecto Pol, al Club Tenis i Pàdel Can Juli. Han participat un total de 42 parelles i s'han recaudat 1.020 euros que aniran destinats a la família d'en Pol, un jove de Caldes de Montbui que pateix una malaltia única en tot el territori català, la hiperglicinèmia no cetòsica. El Club Tenis i Pàdel Can Juli va acollir per tercer any consecutiu el torneig de pàdel benèfic Proyecto Pol. El torneig es va disputar el passat cap de setmana i un total de 42 parelles van recolzar aquesta causa. Una causa que porta com a protagonista en Pol Molinos Villalba. Aquest petit de Caldes de Montbui pateix hiperglicinèmia no cetòsica, una malaltia que provoca una alteració congènita del metabolisme que fa que la glicina, un aminoàcid, s'acumuli al seu cervell i li impedeixi un desenvolupament mental i físic normal. Aquesta malaltia se li va detectar des que va néixer. En Pol se li va estimar un període de 2 setmanes de vida, però Molinos és un autèntic lluitador i aquest any ha complert els 9 anys. És l'únic cas en tot el territori català. El seu pare ens explica el que significa per a ells aquest torneig. Doncs aquest torneig significa que hem superat per primera vegada el fet que un acte solidari superi el tercer any. De fet, ja estem parlant de fer un quart, quan encara no hem acabat ni disfrutat el tercer, i significa que el que va néixer com un treball de col·legi s'ha convertit en una realitat solidària molt maca. Aquest cop no va investigació mèdica, aquest cop va pel nostre fill, per les seves necessitats, cada cop són més àmplies, i com aquest club és com una família, ells mateixos han decidit que aquests diners vagin destinats a les necessitats del meu fill. Així que des d'aquí agrair tant al Can Juli com patrocinadors, com tots els col·laboradors i els participants al seu granet de sorra perquè el nostre fill tingui un millor nivell de vida. Esportivament, es va poder gaudir d'un bon ambient i d'un gran nivell de pàdel durant tot el cap de setmana. La calor va ser un mal de cap per als jugadors que van aconseguir arribar a les semifinals i finals de diumenge. El torneig comptava amb un total de 5 categories. En categoria masculí A, la victòria va ser per Ivan Criado i Marc Ortega. En categoria masculina B, el triomf se'l van endur Cristian Saona i Manu Segura. En categoria masculí C, Joan Franc i Marcel Molet van ser els guanyadors. Pel que fa a les categories femenines, les vencedores de la categoria B van ser Núria Alonso i Clàudia Ortega. Finalment, la categoria femení C la van coronar Sandra i Mònica. L'organització de l'esdeveniment ens detallava el funcionament de tot el torneig. Doncs aquest cap de setmana celebrem la tercera edició del torneig de pàdel benèfic Proyecto Pol. Estem molt contents de que 42 parelles participin i tot això és possible que un noi que es diu Xavi Comelles fa 3 anys va tenir aquesta iniciativa i la veritat és que cada any va a més i estem molt contents de poder-ho celebrar. Bé, aquest torneig pràcticament el financiem entre els patrocinadors i sobretot agrair la col·laboració del Club de Can Juli, que és el que ens cedeix les pistes. Això ens permet poder fer aquest torneig i després tenim un patrocinador principal que és Taller Santa Eulàlia, que des de la primera edició està patrocinant aquest torneig. Tenim alguns altres, com Comelles Auto, que ens paga els trofeus. La idea és que entre tots els patrocinadors ens fem càrrec de tots els gastos que comporta aquest torneig i que tota la quota que paguen els participants vagi a parar íntegrament a la Fundació Proyecto Pol. La recaudació total del torneig va ser de 1.020 euros. Aquesta quantitat monetària va destinada íntegrament a la família d'en Pol per afrontar tots els tractaments mèdics que necessita el jove calderí. Aquest torneig s'ha convertit en un clàssic del Club Tenis i Pàdel Can Juli, que ja espera amb moltes ganes i il·lusió la quarta edició. I temps pel temps, amb les dades facilitades per l'Observatori Meteorològic de Can Burgués. Anem a veure com ha sigut aquest temps amb aquesta arribada de la tardor. Com podem veure, la temperatura mitjana bastant elevada de 21,5 graus, una temperatura mínima que ja ens demostra que el fred està tornant de 13,5 graus. I la temperatura màxima de 32,8 graus, poc típica en mesos com setembre, que ens demostra que el canvi climàtic sí que existeix. La velocitat del vent, 24,1 km per hora, i la sortida del sol va ser quan passaven aquests 46 minuts de les 7 del matí, i la posta del sol, que mica en mica s'escurcen els dies, a les 19:34 de la tarda. I ara el temps el retrocedim i anem a veure què passava al nostre poble fa 10 anys.
Avui parlem d'una exposició de destrals del naturalista saloní Martí Boada. La fàbrica acull fins al 27 d'octubre una curiosa i detallada exposició de destrals provenents de tot el món. La sala gran del Centre Cívic i Cultural ens mostra més de 100 que pertanyen al naturalista saloní Martí Boada, un dels padrins del col·lectiu cultural El Ganxo, entitat que padrina l'activitat. Destrals, eina de construcció i de construcció, recull instruments de 5 continents i de diferents èpoques. L'exposició és un homenatge a la història, relació de l'home amb la natura i sobretot amb el bosc. De fet, la destral és un dels primers utensilis, juntament amb el ganivet, inventat per l'espècie humana. Això també fa que aquesta eina sigui un tret definitori de cultures, tal com comprova el visitant a la fàbrica. La col·lecció de destrals de Martí Boada arriba a Santa Eulàlia després d'haver-se pogut veure a Vic i a Sant Pol de Mar i compta amb la col·laboració de l'artista Pere Jaume i del poeta David Jou. L'exposició s'inaugurarà oficialment diumenge a les 8 del vespre dins dels actes del Correllengua. I ens anem apropant al final de l'informatiu. Un moment, doncs, per fer un repàs dels titulars més destacats d'aquesta setmana. El barri del Rieral s'organitza per intentar fer front als comportaments incívics d'un petit grup d'ocupes del número 78 de la carretera de Barcelona. Aquests joves podrien estar darrere de l'onada de robatoris que està patint el comerç local i altres establiments. Aquest és un dels temes destacats del ple municipal que enceta el nou curs polític. L'ANC de Santa Eulàlia reclama una candidatura única dels partits independentistes en vistes a generals del 10 de novembre. La proposta es vehicula a través d'un manifest que arribarà a la resta de territorials. Jaume Arnella rep un dels Premis Joan Coromines 2019. El certamen destaca el compromís de persones i entitats a favor de la llengua i la cultura catalana. Gran temporada dels germans d'Antí. L'Oriol va aconseguir competir i treure bons resultats en una categoria amb un gran nivell per part dels seus companys. En Marc ha firmat una magnífica temporada proclamant-se campió de Catalunya en categoria Benjamí. I fins aquí el 7 Informa. Ens veiem la setmana vinent, com sempre, a 2:15 del vespre. Fins llavors, que passin una molt bona setmana.